Sovint penso que la meva infància té una dolça i secreta remor d'aigua. Parlo de la verdor d'un delta immens. Parlo dels vols dels ibis, milers d'ibis com volves vives, de la neu més blanca i del flamenc rosat, de l'íntim rosat d'un pitanoia gairebé entrevist. I parlo del coll verd bronzint per l'aire, com la pedra llançada per la fona, de l'anguila subtil com la serpent, la tenca platejada de les basses. Parlo del llarg silenci on es fonien l'aigua dolça del riu, la mar amarga. Parlo d'un riu entre canyars domèstic. Parlo Virgili amic de l'hort alfana, dels tarongers florits i l'api tendre, de la xava i la falç, del gos a l'era i un percel clar per un vol del rap de garces. Parlo d'un riu antic, solcat encara pels vells llaguts, els últims llegendaris, llaguts tan afuats com una espasa i carregats de vi, de llana, d'ordi, i amb mariners cantant sobre la popa. Parlo d'un lent crepuscle que posava on tremolors a l'aigua monosida, punts de llum a les ales dels insectes, solars reflectiments als ponts llunyans, dolça remor de l'aigua en el record.